Tertulian. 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 Bé, doncs benvinguts una setmana més a la secció de l'Aleix. Avui tenim aquí uns invitats. S'ha afegit una persona més. Són invitats de luxe, no? Sant Joan és culpable. No hi ha res més a dir, crec que ja està dit tot. Doncs bé, com bé sabeu, la secció de l'Aleix fem 5 preguntes als invitats d'aquesta setmana. 5 preguntes una mica picantones, una mica que els posem així entre l'espasa i la paret. La cara de l'Anna ho diu tot, Ja t'he dit que és molt transparent. Bueno, veurem si ho és. Dispara! Anem amb la primera pregunta, va. Si ara la radiotelevisió d'Andorra us oferís als dos un programa conjunt, l'acceptaríeu? I jo sí, ell no. 100%. Sí, per què no? Vale? Jo que sí, vale? Ara, l'hipotètic cas de que l'heu acceptat, de què aniria aquest programa? Seria informació? Portaríeu també a influencers? Seria un reality? Què seria? Jo després d'entrevistar-la avui crec que ja ho sé, però... Sí? Per mi seria un reality, totalment. Però a mi no m'has entrevistat. Ah, és que jo no hagués dit un reality, jo crec que us muntaríeu un programa d'esports. Sí. Sí, Lo de reality era més que res perquè ell diu és que no. Perquè m'ha explicat, els espectadors ja no m'han escoltat, però m'ha explicat que ella, quan fan partits de futbol a casa a vegades, ha practicat com per fer la retransmissió, tot. Llavors, Que jo no crec se'n això, dona bé. he pensat, un programa d'actualitat esportiva de tot, des de motos, futbol, bàsquet, Sí. Jo et diré més. No el suporto, però jo faria un xiringuito andorrà. És que ni de broma. Pots fitxar l'Aleix, Soc molt... te l'envio, Soc molt follonero. te l'envio. M'encanta. És que ni de broma, Llavors enviem a mi. Els dos. Van quemar l'Anna del programa. El seu programa la fem fora. Jo us miro i us gravo. Que problema. No he vist mai cap xiringuito, només han sortit de frames de TikTok, de... Sí. Menos mal. Rius, Sí, del Rancero... però és un programa que per mi és molt semblant a Sálvame. Totalment, però d'esports. Bueno. Però d'esports, o sigui, crec que és la mateixa dinàmica, en plan d'anar a buscar la notícia baix escrita, el Sí, tal, sí. de la gent s'enganxi un temporitzador com a Sálvame per la gran bomba, una mica de gref també aquí, no? Però Sí. aquestes coses així que te fan enganxar l'audiència fins a les 8 del vespre, que no vagin a sopar, que estan allà, bueno, aquest no sé si No, és horari, més tard. No, és més tard, no, però aquí també, que no te'n va ajudar a dormir. Que no és a mi. Sí, però hi ha canals de stream que ho fan tot el dia, Tot el dia. xiringuito. Mm. Sí. Quina man. Sí. Sí, correcte. Jo només Quina pensava en el mandra. roncero que me'l posen cada matí, gairebé. Sí? Uf! El Gavi li té un amor al roncero que després diu que és molt bona persona, És del que jo no Madrid? ho dubto. No, el Gavi és del Barça. Bueno, no ho sé, crec que és del Barça, no? Gabri, és torna del tertuliant. Gavi és d'Andorra. Sí. Però no, que me'l posa quasi cada matí al sens únic, que no, que jo sempre li dic prou de posar-me el xiringuito, que ja estic farta. No, però en favor del Gavi, els talls que fica del Roncero són molt bons. Sí, no, clar, però Són, jo no són, l'aguanto. són de riure, és a dir, són de partir de Les escenes bones. Sí. Bueno, doncs ja ho sabem, potser hi ha un pròxim programa aquí que farà Veurem, competència de cara a la temporada següent. Opa! Ah, sorpresa. Vinga, anem per la segona. La primera ha set suau. Sí, prou bé. La segona, alguna vegada t'han tirat la canya durant una entrevista o fent algun acte públic i has hagut de fer veure com si no passés res? Ostres, jo aquí... No ho recordo. Si No. me l'han tirat, no ho No recordo. ho haurà pillat. No ho agafa. No ho ha agafat, en plan... Que si m'han tirat la canya... No, sí. sí. Que te l'hauran tirat, però que no hauran... Ah, sí, això. no, això segur. Això segur, soc molt innocent. avui. Jo no hi soc, jo sí que hi No, fos. ja ho sé, però jo et miro perquè potser alguna Ah, vegada sí. hi estaves. Jo què sé. Jo? No em sona. Si fos, que venia malament l'altre. El que sí que va venir un noi un dia a la Ui, pista de No m'explico, m'havies d'explicar. Aleix, No, la perquè- secció de l'Aleix. Però també t'ho pot explicar. També, No, també, però també. perquè ell hi era. I li va demanar si li sabia greu que parlés amb mi una estona, un xavalet que va venir, que ens escoltava cada matí, va fer molta il·lusió. No va ser una tirada de canya, va venir per... I a mi em va sorprendre i em vaig quedar cagada i vaig pensar, pues sí que ens escolten. Calla. Espera, és que a mi em va sorprendre encara més. Perquè em va vindre a demanar permís. Sí. Si podia parlar amb Com l'Anna si fos Mata... seva, saps? Sí, correcte. Que si podia parlar amb l'Anna Mata, que la seguia des de feia molt temps i que era un fiel admirador d'en ella. I jo, I tu, sí, passa. Jo al moment vaig pensar que m'estava fotent el pèl, que era un amic seu que m'estava fotent el pèl i que, bueno, no sé. I sí,
I després, quan va marxar, em va dir, diu, era amic teu? Dic, que no coneixia de res. Ai, m'he quedat pilladíssima. Però coses així sí que algun dia sí, però Sí. tirada de canya, o no l'he enganxat, o no ha passat. Però l'Aleix et pregunta més en programa, no? O... Sí, exacte. Sí, fent alguna entrevista. Un convidat. No. No, eh? No. Lo que deia la Si ha Clàudia. passat, no me No l'ha l'he pillat. L'Efren imposa, Bueno, a veure, quan ha vingut ell sempre me la tira la canya, no? Però... Moltes gràcies, Anna. Gràcies pel teu gran programa que fas. Això va dir l'últim dia. Està gravat, Està gravat. No m'ho invento. A Spotify, Tornem a deixar aquí, la pantalla de... Fora de context. Aquest vídeo tindrà una edició. Amb l'Anna mentre parlàvem, pim, pam, també. Qui passava aquí sota? No hi feien d'altres. És el millor programa de tots. Vinga, va, anem amb la tercera. Hi ha algun projecte o convidat que hagis rebutjat entrevistar i que ningú ho sàpiga? Algú que no hagis volgut entrevistar? No, No? no. Jo entrevisto tothom. És que Jo jo no millor ho faig- veig jo. Sí. Jo entrevisto tothom. Jo també, tia. Jo, per exemple, em vaig plantejar de portar, per exemple, a Ferran Iman en el seu dia. En la primera temporada, Fa 2 anys, quan no havia passat l'accident, quan no havia fet lo del gat atropellat, en plan, no havien passat tantes coses, però em semblava prou controversial. Molta gent em deia, no, tia, no sé què, saps? No, en Em plan, posaràs amb un merder. et posaràs amb un merder, no sé què, no sé quantos. I jo pensava, pues que a mi no m'ha de caure bé, vull dir, jo l'escoltaré, l'apretaré una mica si puc, i I ja està. I d'això jo em costaria... Potser jo l'única persona que no m'indri... I m'és igual dir-ho així públicament, és el síndic. Jo és l'única persona que crec que no m'hauria mentalment preparada per entrevistar-lo, però perquè m'ha fet borrar la foto del Consell, te'n recordes? I a mi m'han enviat les pantalles, les captures de pantalla de com ho deia el grup, com parlava de mi despectivament, com ho deia, saps? Clar, això és diferent. Aleshores, jo crec que l'única persona, i de veritat, jo ho he pensat molt, que no entrevistaria mai, és el síndic que tenim actualment, però perquè jo acabaria jo perdent les formes. Per l'estació subregada que té amb el seu fill, per... Nada, crec que és l'única. La resta, de veritat, em faria... Hasta el Xavier Espot, de veritat, en plan... Crec Home, el Xavier Espot crec que estaria molt guai. guai i tot, de veritat. No m'he atrevit mai a ningú de DEA, també et dic, convidar-lo a tertulian, No m'he atrevit. Mai. Sí, la Però Garo no està de més, el noi el tens. A casa meva sempre ha sigut aquesta frase, el noi el tens. Així que l'Anna tampoc, És una bona visió, Sí. Que no hi el tens. Sí. S'ha de provar la vida i al final les coses s'han de provar. I jo amb el fora de context és un exemple claríssim. I demà al matí, tots els DEA. Pues no he dit que no a ningú. Potser algun ja no m'ha vingut al cap, o sigui, alguna persona, alguna Ja. personalitat així, però perquè ja no hi he pensat. Però dir que no, que em diguin, ja has d'entrevistar, o sigui, no, jo pa'lante amb tot el que vingui. Professional, Sí. Pensar. Orgull. Anem amb la quarta. Le farem una mica, aquesta és potser la més... La més què? La més. Aleix. La més. Aleix. Jo no he dit res. Le farem no m'ha dit res. Tu i jo no hem parlat sobre No les hem preguntes. No n'hi ha. No heu tingut temps ni res. Una hora. Si fossis directora de Ràdio-Televisió d'Andorra per un dia i poguessis cancel·lar un programa, quin seria? Uau. Sí, és una putada. Però si no ens pots dir quin, cancel·laries algun? És prou polèmica. Exacte. Sí, va, sí. És que, hòstia, no ho sé. És que tampoc en tenim tants de programes. És que hem de cobrir una antena molt llarga. Home, ja, programa. El cancel·len i et posen a tu. Ui, no, quin merder. No. Això és que sap quin programa. No. Out there, Jo no dic això. something. Jo no vull que em posin al lloc de ningú. Jo vull tenir el meu lloc i anar-me fent al meu puesto. Però jo crec que no. Perquè actualment els programes en si donen molt. I crec que no cancel·laria cap programa perquè al final és com si cancel·lessis a un company. És que per ella som companys. Llavors, si tu cancel·les un programa pel com s'està fent, llavors potser sí. Però pel programa que és, si s'està fent correctament perquè aquesta persona et caigui millor o pitjor, això no. Va, doncs jo em mullaré, va. Però és llesta. És molt llesta, és molt llesta. És tot lo llesta que jo no soc. A mi, per exemple, i us ho dic, jo no conec el noi que és aquest noi. Jo no el conec. I no és una cosa personal cap a aquest noi, ni molt menys. L'Anna m'està mirant amb la cara, en plan, what the fuck, què dirà ara? És que no sé per qui estàs anant. Però per mi, Jo crec el que sí. noi que han posat de violets,
Saps el que fa els dibuixos aquests infantils? No. Joel Pla, però Pues- és que Joel Pla porta molts anys fent el Sí. piolet. Ja, bueno, no passa res, hi ha moltes coses a fer, vull dir, jo crec que s'ha fet gran, en plan, de veritat, jo a vegades faig tapping i quan el veig dic, li falta la motxilla, en plan, és que, no, però no és cap a personal, si fos un altre tio amb una altra cara, més o menys, no, Amb la mateixa no sé edat. qui és, no li posava ni nom, però sí que penso que els dibuixos infantils, la secció infantil, l'han volgut renovar diverses vegades, però no han fet una gran renovació, han fet actualitzacions, i trobo que en aquest aspecte, aquest programa així, a mi, ho sento, no és personal cap a tu, com ho diu Tertulian, perquè ens vinguis a explicar el per què, però a mi m'he donat una miqueta de... Potser m'he fet gran, que també suposo que no és per mi, però una miqueta de cringe. De Clar, dir, no, però hòstia, pensa que quan ets petit, l'Andy Em fa gràcia. és... Però vols dir que et fa més gràcia una veu més juvenil, que potser és el que es refereix la Clàudia? Tu has de No? pensar... Una veu més juvenil. m'encanta, fitxatge estrella! No, però tu has de pensar, aquí has de tirar una mica enrere. Jo en el moment que era petita, que mirava el Club Super 3, jo quan em van canviar Ja sé el que dius. l'equip del Club Super 3... Per la merda família aquella. Ah! Jo vaig pensar el mateix. Llavors ara què passaria si canviessin a l'Andy? Doncs potser passaria el mateix. Totalment. Llavors l'Andy s'ha de quedar, no diré fins quan, però s'ha de quedar. Andy, li deus un sopar mínim a l'Anna Mata. No, i Sí, buscar un mínim. relleu generacional i llavors I fas el com Fred el i el Violet i la Violeta, doncs fas l'Andy i algú més. I llavors vas fent entre els dos, algú més jovenet o joveneta, i que vagin pujant entre els dos, i quan l'Andy s'encansi, doncs que vingui l'Andu i que segueixi l'Andu, jo què sé. És que jo crec que els dibuixos infantils, jo no hi posaria persones adultes, va una mica més per aquí. Saps? En Sí, plan, també, perquè crec que és una copiada bastant de Super 3. Va funcionar molt bé en el seu dia, posaves també amb els, com es deien, El seu dia. els perquè- lunis, Els lunis. que hi havia la Lucrecia, també una adulta. Sí. Jo crec que els adults en horaris infantils, a mi ara mateix, me donen cringe. Clar, però tu Hòstia, també tio. tenies a la Ruïnosa al Club Super 3. Fan de les reunions. És que m'han I no encantat, donava a mi cringe. m'han encantat els villans tota la Donava vida. cringe. Jo crec que és més l'edat, eh? Sí, no? Crec que és més la Sí. nostra Crec que ens pròpia estem edat que ho fent veiem grans. tot diferent. La vostra propietat, no? Escolta, tu Sí. ets la mateixa que jo. La mateixa que jo, no? No, la Clàudia és més petita que tu. Jo crec que un menys. Però tu ets el... No, tu no és del 2002. Com és? Animal! És veritat, jo li he deixat... Perquè ara estava pensant, quan Jo estava dient, però- m'estava dient a l'entrevista, quan el Covid estava a la uni, i m'ha fet gràcia perquè m'ho dit, jo no em volia quedar sense graduació, no sé què, i jo he pensat, Sí. pues la Liz li va passar això, no he volgut dir, amb segon de batxillerat. No hi pensava en el Marc, que tenia la mateixa edat, clar, amb l'Alice, no? No hi pensava que és un cadell, no hi pensava. Mira, podria ser el ritme de l'Andy. Me presento. Ja no dona cringe, ¿vale? Andy, me presento. Però t'hauries de treure la I, barba. I si no com a relleu, Andy, no presento. no, si no com a relleu, com a company. Clar. No, però si s'ha de Ai, treure la que la parella. L'Andy i l'Andu. L'Andu és... Voy andando. No, però jo, em sap supergreu per ella, de veritat, jo soc molt transparent, però de veritat que jo crec que ve d'Oris Cringe, però crec que és veritat, no havia arribat mai a l'anàlisi més profund de Clàudia, t'has fet gran. Però perquè jo de petita mirava els dibuixos, ara això va en sèrio, jo me'ls mirava però amb 12 o 13 anys, que ja potser tenia la regla, però m'era igual, saps? En plan, jo mirava els dibuixos i pensava, a mi no em deixaran d'anar mai. En plan, de veritat, me'n recordo tindre aquell pensament, perquè ma mare deia, treu aquesta merda ja. Jo pensava, a mi no em deixaran. Saps què és el problema? Que han evolucionat tan malament que els vam deixar de veure per la... Aquí ho puc dir, no suposo, amb aquest programa, Sí. que és una porqueria el que es fa avui en dia. És una porqueria. On s'ha quedat el Shin-Chan, el Doraemon, la bola de drac, el Donen... Les pies de veritat. Les tres I si bessones, canviem el una tovelló... Si canviem una miqueta dibuixos una mica més adults, el Simpson, Padre de Família, Futurama... Simpsons encara ho veiem a casa. Sí. Sí, però repetit. Clar, No fan de nou. A la Neox, en directe. Has de pagar, Clar. Disney Plus, si pagues sí que n'hi ha de nous, que han matat a la March. No sé si ho han Però no Però no m'has sé dit què... que Oye! Què dius, animal? Ni sabia que en traien de nous jo. I al igual maten a la mar. Sí, Si sí, no fa res. Potser, molta gent diu que potser l'han matat però que l'episodi següent torna, que a vegades passa que el Homer s'ha mort i tal, però no, la Marge en principi l'han matat i jo no crec que aquesta temporada no l'he entrat a veure perquè el dia que pagui me la miraré seguida i deixaré Fer de pagar. favor de callar. Pues anem aquí. Talla això. Spoiler. Talla No, això. això s'ha de quedar, que si tu spoiler com una casa de cavall. No, hombre. Farem not abans. I South Park? No havia vist mai. Sí. Sí, el que passa que aquí a Andorra, Aquí jo no l'havia aquí vist, no es veia, aleshores jo me'n recordo que la meva padrina, perquè nosaltres estem aquí al pas per la meva padrina una història, que aquí ara l'agafen el Canal Plus francès a l'època que es posava pirata amb una SD, tenia el Cartoon Network. Que si mal no recordo era al Això era- Canal Plus. Algo de el plus. South I jo me'n Park. recordo que en aquests els veia aquí en un pin aquí dalt de Frontera Blanca, en aquest edifici, que la meva padrina va ser la primera jefa del meu pare.
I llavors em va tornar a la meva padrina de bateig i tal i qual. I aquesta dona tenia la telecontó en casa i mi padre m'enviava home separat, tal, no sé què, quan ens tocava el cap de setmana a casa de la padrina. I jo me'n recordo que ell mando amb el Lluc i ens mataven perquè clar, també hi havia tots els esports Hi del havia món. tot. I tot, i el Lluc es pot mirar un partit de handball, li és igual. O sigui, Oye, que és molt interessant, eh? Pues com jo. Sí. I ara estic més a fase water. o waterpolo, lo que sigui, lo que fessin. Golf, Golf també. ping-pong. Explica-li. Para. Pincho tu fico, que jo encara m'ho miro ara, si puc. Dardos. Cuidao. Jo algun també me miro, M'encanta, Jo tio. algun també me No miro. estic a casa, o vale, estic dormint. Superinteressant. O el billar. Mole que flipes. Quin Nadal no hem mirat el famós programa de TV3, Billar a tres bandes, o Nadal a tres bandes, o alguna així. Ah, aquest sí que l'he vist. Flipes! Però perquè és divertit, perquè has de mirar com Però- ho fan. Això és cultura. Ah, són aquells dels trucos. Cultura. És aquell dels trucos que El que fan amb dos pals, Ah, que fan trucos amb el billar, vols Sí, dir? un Sí, que són d'això. coses superxules, sí. el dels dos Sí, sí. palicos que li donen per un costat. per l'altre. Però jo Esport 3 m'he mirat tota la meva vida, o quan era el 33 del seu dia, Sí, i era brutal. Et feien cada dia, o sigui, cada cap de setmana tenies de tot, de tot. de tot, i me mirava, sí, inclús me mirava les competicions del l'home més fort del món. I no he Jo anat també. en ma vida Jo he també. anat a un gimnàs. Jo també. En ma vida. Jo també. Sí, no ho faria mai. Mentida, que Però- jo una foto te vaig al gimnàs. Una foto meva al gimnàs, Ah, no, hi anaves al gimnàs fa molt temps? Molts anys. i vaig anar 2 setmanes, Ah, però hi vas anar? em va agafar un còlic de ronyó, vaig no saber anar-hi i no hi vaig anar mai més a la vida. Gràcies, còlic. És veritat, no és broma, és el que estic Sóc que explicant. molta gent no arribarà a aquest final perquè entre el que acabo de dir jo i tal... No sé què volies dir del golf. No, que nosaltres amb l'Aleix, però explica-ho tu, ens agraden molt les Sitges, de fet, ens vam trobar a Sitges. El I minigolf. a mi m'agrada molt el sabàtic, però a ell li agrada molt a l'Eurostars. Vale? Sí. Tenim diferents conceptes del que ens agrada Dos als o hotels. tres. Però últimament, com ha sigut Sant Joan, el seu cumple, doncs nosaltres per fer-lo feliç a ell. I allà hi ha una piscina, i la piscina dona a tot el club de golf aquest de... Guai. de Ah, el gran. el gran. Gran, aquell. Posem a la piscina que semblem dos viejos així repenjats. A més- A ver, algo? A més, tenim un hoyo just davant i sempre diem, hòstia, com la pot fallar d'aquí tan a prop, no sé què. Vale, un cotxe tan dolent. Vale. Heu jugat mai? Jo no. Jo sí, Vale. jo sí. Jo sí. Prova algun dia. Però hem dit que un dia hi han d'anar. Un mal d'esquena. I de tot, el dia següent. Uns Bueno, agulletes. Amb el carrito. A l'Aleix el que li fa... No, a l'Aleix el que li fa il·lusió és agafar el carro. El carrito. Ell veu així i fa... "Oh! Mira, hi ha la parca a la sombra, hi ha la no sé què. Però jo he fet golf sempre al... Bueno, vinc dels quals Pirineus, llavors al pati, El al pitjor. Xegun, allà hi havia unes pistes de pàdel, posaven unes rets al fons, amb diferents números, 20, 30, i sumaves punts, i algun divendres ens portaven a la cortinada, però aleshores era practicar el que és el tiro pilota al fons, el camp que tenia fons de cortinada, no fer hoyos. Llavors no he fet lo del carrito ni he fet això, però jo tenia el meu propi pal, tot, però per seguir la corrent del cole, o sigui, en plan, pues en mi cole s'hace eso, pues no em queda, però claro, el pati, si no et quedaves sol, a més, els Pirineus són 10 per classe. Vale, hi ha hagut un petit problema, sabeu que això és una agència immobiliària i pues, hi havia algú a correr a la porta, ens hem espantat i bueno, era un client perdut i els hem assessorat i ja està. Coses del directe. No passa res. Són bona gent. Ens queda una pregunta. Ens hem molestat I quina a una, pregunta és? Res, una pregunta ja... És suau, aquesta? Ja és suau. Vale. Si ara mateix tinguéssiu tots els diners del món, és a dir, els diners no fossin una preocupació per vosaltres, on us agradaria més anar a viure d'Andorra? Quina zona? A les Torres? A Can Diumenge? A Ordino? Al Pas? Claríssimament el pas. Sí. L'hem enamorat, que tenim un fitxatge. Ja l'he dit abans a Quines l'Efren, més maques. ja l'he dit abans a l'Efren, que han de vindre aquí al Pas. He d'aprendre francès primer que tot. Sí, i com que t'agrada tant... L'hauries de veure en un any, eh? Però jo... Bonjour, madame, com ça va? Ale, sí, Mira, ja està, la parte ja mam. està. Ja està. Ja puc anar a treballar amb una gasolinera. O sigui, jo no sé parlar molt bé el francès, la veritat, jo no el sé parlar pràcticament, però l'entenc. O sigui, jo puc arribar a entendre el que diuen, però jo no et sé respondre. A mi em comencen a bombardejar no sé què, jo ho entenc, però no sé No sé respondre. pa, sé pa. La miro amb ella, saps? La miro amb ella en plan, respon tu, perquè jo... Jo si hagués de triar, triaria Ordino. Ordino. Alguna zona en concret, la Pleta, Oh. els pobles... La pleta està molt maca, però d'accessos, cuidao. El col·le que hi ha quan tallen amb els busos i tal. La Pleta és Sí. sí. L'altre dia
amb el Roc i la Marta, que van pujar com pel col·le i al Parque d'Ordino, que van Vale, fer per sí, unes casetes de sí. fusta per allà És darrere. espectacular. Vale. Jo la vaig descobrir aquesta setmana a l'Atleta. Calla. Ordino. Calla, jo no fa I gaire, és Fa 10 dies, Jo crec que és també aquesta setmana passada. brutal. I m'hi va portar el seu pare. És brutal. És molt maco. El que no, o sigui, el que no veig massa factible també pels meus horaris és el fet de l'hivern, sobretot. A primeres hores del matí, És que la que encara és de Massana... Les cues de la matinada, Massana. les cues de la Massana, que fins que no estigui el Vial fet, està complicat Però el l'estan tema. fent? No, però tu no pilles cues en aquella hora. No, en aquella hora no, però per pujar sí. Jo Tu sempre ja no hi fas ha, terreny, sempre hi no? ha, jo que he viscut a Ordino, o sigui, la mama, quan em tocava la mama jo estava a Ordino, i quan em tocava el papa era el pas, ¿vale? Has estat sempre Què al punt del preferies? món. Sí, Què preferies? Jo en aquell moment, si et soc super sincera, és que estava a Sornàs. Llavors Sornàs era el paradís. Bici, sortir a caminar, vida de poble. A més, jo quan els meus pares estaven junts, jo estava a l'avinguda del Fener, ple centre d'Andorra monàtic, ¿vale? No pots sortir, no pots fer res. Llavors allà passo a Sornàs, i Sornàs és nens, no sé què, aquí el pas sempre ha sigut... Els nens estan, però clar, doncs fa fred, tancat, llavors no te'ls pots trobar, interactuar tant. I tu on viuries? Si no t'hagués enviat a França. Puc respondre per amb ell? Sí. A la Granadella. Pues amb la Granadella, aquí jo després... responc per tu. Després del pas, La Granadella. I Golmés. Aquí al costat també. No, ara en sèrio. Amics nostres, visca Lleida. Visca! Ja ho he dit l'any abans, Ho he dit l'any Ah, sí? abans. Sí. La tinc ben adoctrinada. Escolta. Sí. Que jo No, sempre però ho he fet tota la vida. això ho hem parlat alguna vegada i crec que ens agradaria molt anar tipo Cortals d'Encamp, Engolasters. Engolasters. Si fóssim rics del cagar, pues Can Diumenge. Però... El diumenge també està bé, Però... Això és tan car, perquè Perdoneu la està lluny, ignorància. però... On és Can Diumenge? Què és Can Diumenge? Perdoneu, En diumenge és on viu el Preci. Sí, a Escaldes, És més amunt dels Vilars. Ah, vale. Allà comença el poderío, els Vilars, Pues i què vols que et segueixes... diga, Jo tampoc o sigui, si em fessis triar, no me'n aniria allà. Bueno, per les Però vistes, suposo, ves un també. dia amb cotxe, perquè jo el vaig portar un dia amb cotxe, el típic mirador, on vas amb 16 anys, tal qual, no sé què. Ea! Que només anàvem amb el... Sí, Sí, però anàvem al Mercedes i al No, cotxe... però no, vas allà a fer un euret així Sí, per veure les exacte, vistes i per bevies passar també, la tarda. fumaves els pitis de l'època, quan jo Jo no tenia sé res, 16... Jo sóc tonto. Jo també. Que no, carinyo meu, que tu també has sigut adolescent. Pues com tothom. No, però és una locura perquè agafes el cotxe 5 minuts amunt, de veritat, anem un dia, si agafes el cotxe 5 minuts amunt i et trobes uns xalets increïbles amb moltíssima privacitat, molt fullatge, de l'hospital cap enrere, saps cap a dalt, Vale, però així. és el que veus des d'Escaldes o amb una altra cara de muntanya? Si tu estàs a les piscines de Caldea, que estàvem justament Sí. ahí, i mires cap... On el de Gref va fer lo dels drons. Sí, vale, sí. Això ja ho he pillat. Jetland. Sí, però mires, com es diu, Mirant cap als aquella zona? Vilars. Això, mires els Vilars i està per allà. Tota aquella zona Tota aquella edificada. zona, la de més Pues, amunt. Valtre del número d'encamp, saps on m'agradaria molt? Que ho trobo espectacular i a part sol tot el dia? A Vila. A Vila. A És Vila brutal, és brutal. Quan baixem la carretera de la Repsol, Sí, vale, i anem fins a la següent rotonda per anar a Casa Lluc, que baixem a dins, sí. lo que et queda com allà que a l'institut, tot lo que et queda per damunt. Vale. Que també m'ha sí, dit, a mi, sí, ell m'ha dit també. sí, Sí, també. Espectacular, Sí que és molt tio. maco, I jo hi he sí. anat perquè jo treballava en camp Mhm. i a vegades per anar a provar algun cotxe havíem d'anar per fer una carretera en pujada i tal, forçar una mica el cotxe i sempre passàvem per Vila. És espectacular. Molt maco. I a part estàs super tranquil i tens sol tot el dia. I Jo les, seria molt i les feliç al vistes sol, són sí. magnífiques. Veus, Magnífiques. la pleta d'Ordino, l'únic que li falta és tenir sol. I Santa Sí. Coloma, I hem viscut a Santa Coloma. Sí, per això, què I és tal? una zona super tranquil·la. Supertranquil·la. m'encanta. Sí. I a més ho tens tot super a prop. Estàs cèntric, Mm. però sense estressos, sense massificació. A mi, Santa Coloma, no sé per què, com hi ha gent que diu que el pas sembla de França, a mi Santa Coloma em sembla d'Espanya. Què dius? No, tio. Alex? Veig un ambient... Des del primer dia m'ho dic. Veig un ambient Sí. molt... No. I Sant sí. Julià? A mi Sant Julià m'encanta. Sant Julià també. Jo sempre li havia dit, Sant Julià també. m'encanta Xirivall. M'encanta Xirivall. Fontaneda. Buah, El que Fontaneda. passa és que jo ni em Uah. plantejo allà perquè em queda a una hora i Ja. pico. No, o Clar. sigui, és a dir, correcte. Fontaneda és No brutal. l'he portat mai. Però estàs a prendre pel cul de tot arreu. Clar. Però és brutal, tio. O sigui, per facilitat, si no m'hagués de moure de casa i pogués fer coses des de casa, Ordino. Ordino. Mira, O Sant Julià del de tot, també. el kit de la qüestió sobre aquesta pregunta és nosaltres també ens ho hem plantejat moltes vegades i de fet jo quan vaig fer el pas de vindre a viure a Andorra jo li vaig dir a ella, dic, hòstia, jo no vull viure a Andorra, a Beneu, a Escaldes o... A mi m'agradaria molt, ja que pujo aquí a Andorra, muntanyes, vistes i tal, Sí. m'encantaria anar a viure amb... però amb un poblet que no sé ni com se diuen, rotllo, no sé, puges a Canillo i... Llots, per exemple.
L'altre dia. Bueno, no vam arribar al rotllo, L'altre dia el vaig però... portar fins a Cortinada, en Salonga, tal. I ella anava per allà i em deia, amor, És que és guapíssim. És que és molt maca aquella zona. És el que li vaig dir. Crec que aquella zona, a mi em dóna la sensació que és com la zona d'Andorra que més s'ha conservat. No sé. Pedra, Exacte, fusta, més, sí. que es veu més andorrana. Rotllo ordino, Pissarra. no? Rotllo Exacte. ordino. Sí. Que Muntanya. en aquest avall, sí. en aquest lateral, l'únic que ha quedat així una mica bé és Soldeu, però al mateix temps, per Sí. mi Soldeu no és un lloc per viure perquè S'ha massificat moltíssim. és tot turisme. Llavors, és un carrer amb tot d'hotels, llavors les 4 persones que tenen els seus xalets de puta mare, Sí, però viure allà, jo que baixo del pas molt sovint, Soldeu crea molt com és la nostra massana perquè és uns 2 carrils i para el típic autobús amb la gent, després hi ha l'entrada de A pistes, l'hivern. els de l'Ermitage... A l'hivern. A l'hivern és una barbaritat. Hi havia vegades que baixàvem a la Barcet i trobàvem la cua al final del port. És a dir, bueno, al final, al principi. La cua per anar a la Barcet, però- i fèiem 2 hores. I fèiem 2 hores, des d'aquí Per fins anar a la a la Barcet. Barcet. 2 hores. A l'època, aquest any no m'han convidat, però l'any passat, per exemple, em convidaven com a vine i Sí, fer que manxe. Saps? En plan, i em deixaven entrar a la VIP sense taula, però vine amb qui vulguis, no tens taula, òbviament, però all for free, sí. Així, doncs, gràcies a això es va enamorar de mi. Gràcies a això es va enamorar de mi, o sea, t'has molt malament aquí, eh? No, perquè si no, no hagués estat jo a la Breix, allà a la VIP, perquè ella estava a la VIP, con sus Clar. amigachos. Aquest Si no, jo no estaria a la Sí, VIP. ja tenen quartos, Ai, tu. Tu no? Sí. A mi m'han enganyat. Jo pensava que pujar a Andorra feia un braguetazo i... Escolta. És una chica muy famosa, eh? A llorar a la lloreria. El famoseo no Aquí, fa... no. ella... Seré jo que digui que se l'han dut de lo milloret, eh? Home, Ahí ho deixo. Sí. home. Ahí ho deixo. No serem nosaltres que ho direm, eh? Però sí. Pobre del que no dic. Fred, jo et vull donar les gràcies perquè estiguis aquí, o sigui, m'ha fet molta il·lusió com tant tu. Bueno, a mi que em convideu, jo que no soc ningú, jo. Sí. La parella de la mata, soc. Bueno, Et sembla poc? Aleix. Et sembla poc? Pensa que la gent No, pregunta no, per l'Aleix més amb tu. Escolteu una cosa, i ara us vaig a ser molt sincer. És a dir, jo estic amb l'Anna de fot ja 5 anys i mig, jo la conec del meu poble i tal, comencem junts, que ella no és ningú, però a poc a poc s'ha construït un nou Andorra que jo a vegades Quin orgull, eh? sí, correcte, però passegem per Carlemany i penso, jo sóc molt gilipolles, a mi m'agrada molt fotre l'imbècil. I a vegades penso, dic, podem haver de comportar una mica a partir d'ara si vaig amb ella agafat de la mà, perquè, no, és veritat, perquè s'està fent un nom i una imatge a Andorra. Evidentment no és de Gref, no sé si m'explico, Ni ganes de no, ser-ho, no, no ets tu, sinó, Pues a mi, No sé si a mi ja m'explico, pues jo soc però- molt, a mi ja m'agradaria ser l'Anna. Vull dir, al final ella té una professió que té els seus estudis, ella s'ho ha guanyat per la seva feina cada dia. sí, Jo, en tot cas, si em coneixen, és perquè he fet vídeos cascant el que jo pensava, Sí, però no? té molt més mèrit lo d'ella, que és una feina de dia a dia. Jo, hi ha 10 o 15 vídeos que he fet, que he donat a la tecla, tenen els seus milions d'això. però també estic la idea de fer-ho. Sí, Clar. això va ser la primera. i el- Sempre ho diré. i Jo els vaig ser la ovaris? primera en dir moltes coses a Andorra fora del mitjà tradicional. Això sí. Estic de la idea i els ovaris de treure en públic. Sí, bueno, Sí. també he pagat el preu, Vull dir, ara estic molt més car, que ho hem pagat amb l'Anna abans, O sigui... Vale. Jo, per això Bueno, preferiria ser l'Anna, o sigui... Però, aquestes però tampoc coses- has parat. Clar. És a dir, tampoc t'ha cohibit res. És a dir, no t'han tallat les ales. No. Bueno, no has parat, Clàudia. Però, per exemple, Segueixes aquí jo a dia he fet d'avui. el room tour de casa meva, que, jope, té una casa supermaca, amb l'Aleix encara l'hem posat més maca, perquè jo, des de que em va venir dels cables de l'internet, tu saps el que és esta casa teva? De sobte l'internet deixa de funcionar, jo estava dins de casa, I dius, hòstia, que raro. Però és lo típic que dius, Elon Musk, satèl·lite, bueno, Torna aquí, senyora. bueno, i era tard, i me'n vaig anar a dormir. I al dia següent jo tenia el cable passava per damunt de la porta del pàrquing perquè el que em va instal·lar me va també fer una xapuza de l'hòstia. Que això és un altre tema. I surto, faig marxa endarrere, i quan vas marxant endarrere, clar, jo no vull sortir al carrer, jo no tinc porta de casa, és pàrquing, ¿vale? Veig uns cables penjats. Tu saps la por que t'entra de pensar que algú t'ha estat controlant, vigilant? I jo, per exemple, m'he fet el house tour per això. O quan de sobte un dia em fixo que el cotxe té una hòstia negra per davant i no li dono més importància, rotllo, ja un gilipolles m'ha donat. Però quan arribo a casa me'l miro per darrere i dic, té la mateixa hòstia amb la mateixa alçada. I el porto al mecànic i em diuen, no, això és el mateix cotxe per davant i per darrere. A on? Doncs pues no ho sé, perquè quan jo baixo a Andorra parco tots els pàrquings i si puc mou cada hora per no anar pagant amb la targeta d'això, doncs al mo, pues, ves tu a saber, o sigui, ves tu a saber on... Aquestes coses sí que m'han anat fent mella de... Els comentaris i això ho mig porto, si em pillen un dia de bajona pot ser, però aquestes coses que sí que han tingut una repercussió, dius, que hi ha dies que t'entra una inseguretat on de dir, ostres, jo només sóc una noia que ha dit el que pensa,
més acertada o més acertada, però, escolta, Trump als Estats Units he vist una aberració, perquè jo no puc dir al meu micro el que jo vulgui mentre no estigui dient algú ets un fill de la gran puta. Que crec que no ho he fet. Potser m'he saltat una mica el protocol, però fins a aquest punt tampoc. Dius, ostres, saps el que et vull dir? A més, jo estava visquent sola a França, sent una dona, ni els contrabandistes, que també els poso a París, saps? Llavors, en plan, ¿quién coño ha sido? Saps? En plan, No t'entenen, només parlen francès. tinc molts cops oberts, saps? No, però de veritat que faria... A mi, jo si fos ella, per exemple, i estigués allí sola, a mi també em faria por, perquè hi ha hagut nits que he sortit res a treure les bosses a baix, està en el carrer tot fosc i veus que passen 10 o 15 contrabandistes corrent. És que van a tenir un Clar, falso que fin tampoc saps el que van a fer, tampoc saps si van a per Res, curs, clar. Jo no... en el moment que vaig independitzar, jo no coneixia l'Aleix. Aleshores, jo tenia una necessitat de marxar de casa del papa important perquè aquí a Andorra, jo des del 16 em tanquen a als Pirineus a estudiar a la Resi, no fas vida familiar, sincerament, te'n vas a la uni, te'n vas al màster, em quedo 2 anys a Barcelona després treballant, a Vilafranca, i tornes a casa del papa amb 3 gossos, ells antianimals, a sobre treballant junts, era 24 hores, jo mon pare mai havia tingut una discussió fins tot això. Llavors era com, estalviar per marxar de casa, en plan, s'està malmetant la relació amb el meu pare i jo, mama, no tinc relació, llavors era com, me crea una angoixa molt gran estar bé amb el papa. I no trobava res, però res, me'n recordo que vaig trobar un pis a Bordes d'en Valira, allà on anàvem fent la Repsol, a sota, a la part de sota, perquè volia que tingués almenys una terrassa gran per les gosses, és que necessitava certes coses. Jo tinc 3 gossos, escolta, una de ser conscient. 390.000 euros. Un piset amb 2 habitacions. Bueno, m'ho puc mirar, no sé què, però em diu, és que de comunitat són 1.000 i pico l'any. Més d'un salari meu, o sigui, en aquell moment, i jo en plan... Ho sabem. Sí, ho he viscut, I jo en plan... O sigui, tinc que pagar la hipoteca, però també un salari ja dels 12, i només és per la comunitat, i jo tinc el cotxe i el seguro, i... Clar, al final era sola, estava sola. Clar, llavors vaig anar al banc, saps, tota maja, jo, i em van dir, tal qual, en plan, busca't una parella. En plan, aniràs molt bé, gente, en plan, ets una persona sola, has cotitzat 2 anys només, què esperes? En plan, no tens tampoc... Aleix! Llavors va sortir Ja la casa de França, i a mi la casa de França em va costar el que val aquí un estudi. 3 Bueno, plantes, cuidado que n'hi ha alguns que valen 315.000 euros. No, els estudis no. Sí, n'hi ha un que val 315.000 euros. Uau. T'ho dic jo. Bueno, jo Que dic, sí, que és un estudi d'aquí de Frontera Blanca, saps? Un Mm. estudi d'aquí de Frontera Blanca estan per sota dels 150.000. De 100 a 150.000, que és a mi el que m'ha costat la casa, més els impostos i l'advocat i tal i qual. Clar, Això no surt, no suposo. no, sí, m'és igual, ho he dit en entrevistes ja, jo val, soc molt transparent en aquest aspecte. No, perquè la gent es pensa que soc multimilionària, de veritat, i jo crec que no soc, o sigui, tinc clar que no soc multimilionària, però crec que no em va tan malament com perquè la gent es pensi com, està a França perquè vol. No, o sigui, que em va bé la vida i estic a França. No vull pensar la gent que realment cobra només 1.000 euros, perquè jo estic visquent a França no per gust, per el que pago de gasolina, el que pago de tot. Clar. I sempre que, quan em vaig veure allà, clar, estava aquí, estava allà, sembla que eres per burro, t'has allà perquè vols, no sé què, no sé quant, ja com... Però jo m'he dit que hipoteca, pagar 800 euros, com que jo pago 800 euros d'hipoteca, em queden ara mateix 17 anys només d'hipoteca. O sigui, passa així, em passa ja, passa volant. I que m'anava a comprar un pis i quan arribés tindria problemes amb els veïns perquè els meus gossos borden. És que jo era molt conscient de quin era el meu context i si me posaven alguna cosa eren 20 anys. No tindria una altra capacitat per moure-me i no sabia si trobaria l'amor de la meva vida o no, o què faria, o seria la loca de los perros. L'has trobat? Sí, vindreu a la boda, vindreu. Hem de fer dos a la Ho vas a treure, No. No tallis, això. No. A més, nosaltres ens volem casar a Lleida. Mira. Lleida capital? Sí, a la Seu, perquè ella em va... A la Seu, allà? Sí, quedàvem a la Seu, saps, nosaltres, d'estrangis. Quedàvem a la Seu, em portava a la Seu. O sigui, per a l'església. Jo t'he portat a la Sagrera. Però, bueno, a mi l'església m'és igual, jo és per anar de princesa. Jo soc sincera, en plan, a mi l'església m'és igual, o sigui, jo aniré allà, faré el paripé, però jo una setmana abans em casaré al Comú d'en Camp, segurament, o el que toca, amb un vestit així apretadet blanquet, així més mono i un dineret. Tu penses? Sí. Bueno, jo també. Te les una mica. Sí, aleshores, doncs, a mi m'agradaria bastant fer-ho a Lleida. A més, si tot va bé, esperem que la seva patrina encara estigui, llavors d'aquesta manera podria vindre, perquè si no, no podria vindre. Què? Tu estàs a en breus. La setmana que ve. No. La setmana que ve. La setmana que ve no puc, tio. No, però jo crec que si l'Aleix tingués la meva edat, l'any que ve m'ho demanaria. Jo més o menys crec. Però l'Aleix no deixa de tindre 23 recent fets i capacitat econòmica, experiències vitals, en plan, soc la seva primera xurri, en plan, és com... Jo tinc pressa, jo t'ho reconec. Jo em casaria l'any que ve i d'aquí 2 tindria fills. Jo t'ho reconec. T'ho reconec, sí. I el gran sóc jo, aquí.
I el gran sóc jo. Jo, Sí, sóc jo el que hauria de tindre pressa, que a vegades li dic... Bueno, algun dia m'ho has dit, A vegades li dic, tinc 32 anys, hòstia, és que tampoc vull ser pare en 35, saps? exacte, sí. Però el dia que anem, serà el pare Ja, ja. Perquè jo ja li vaig O dir... 40. No, com t'ho vaig dir això? Anem, Primera. viatge llarg i fill. I fill. Si les coses es donen d'una altra manera, doncs es donaran, no? Però Jo me sembla que... Us puc fer la gran pregunta, que és la gran discussió que... Bueno, no hi ha Per discussió. suposat El que dia sí. que passi, si no, doncs el deixaré i jo t'estimo per sobre de tot, però això va per damunt. O sigui, és una cosa que somio des de que era petita i és la gran discussió que tenim. Quin T'agafa cognom la anirà mà, davant? Jo no discuteixo. Qui què? Jo no discuteixo. Quin cognom anirà davant? El meu, Ho teniu clar? els dos. Ho teniu clar. No per orgull ni per machisme. No. I el meu tampoc és per feminisme, és perquè a mi em fa il·lusió. O sigui, jo no puc deixar el nom Conill en el Lluc. No, O sigui, no és bon plan. no, en plan, el Lluc no el veig ni tenim fills, ara, en sèrio, el meu germà no el veig ni tenim fills, en plan, el veig es farà gran i ara... jo el meu germà espero que trobi la dona de la seva vida, però Ja avui veurà. en dia jo el veig, el hermano, o sigui, els meus fills tindran el tio rico, que els cuidarà moltíssim i els portarà al futbol i els portarà tal, i serà el tio superdivertit i el tio enrotllat, i jo veig el Lluc així. I ja per una cosa de sentiment propi des de que jo era petita, jo vull posar el meu cognom. O sigui, sóc la Compres? primera dona de la meva família que ha estudiat, que s'ha independitzat sola, Compro. que s'ha anat a viure sola. Sí? En plan, no hi havia un patró a la meva família que hi hagués Sap? una dona que hagués fet alguna cosa. I llavors És tampoc que és la primera tampoc li he d'això. discutit mai. Vull dir, El què? Bueno, que li dic compres, em diu compro. Jo No, sempre ell fa llargues, perquè ell no discuteix. però és que tampoc li he discutit mai. No, ell no em discuteix, però Però- ell no m'ha dit sí. L'Aleix és molt fàcil. Si l'Aleix fos un Que sí, aniré a diries, portar els papers jo. Si m'ho acaba de dir a mi, És que és el que t'anava a dir. m'ho acaba de dir a Al mi. final els que porten els papers normalment són ells. pues per això et dic, si m'enganya Llavors- el deixaré. Els que... Jo t'estimo molt, mi amor. Però, i si tenim un segon fill, doncs ho replantegem potser. Però, Es pot. Un serà Prats Conill No i l'altre sé. Conill Prats. Clar, no és sé. el que estava pensant, perquè Crec crec que que un dia ho vam no, parlar i vam dir que no. Crec Perquè, que no. no es pot perquè Perquè han de ser els dos, o sigui, si tens dos, Clar. o Sí. tres o quatre... si mal no han de ser recordo, tots vam els parlar un dia tu i jo i vam dir un amb un cognom davant i l'altre amb l'altre, Pues com els per fer-ho gats. equitatiu. I em sembla que alguns va dir que això no es podia fer, que havien de ser els dos igual. Els gats els tenim així. El fox es mata i la xispa es fa res. A veure, Ai, m'encanta. És el veritat. foc està el nom i la... No, el fox es mata i la xispa es fa res. Punto. Pues la Ibi és Ibi Prats. Apa. És que l'Ivi i l'Aleix tenen una... Jo he arribat a escoltar l'Aleix, i ho diré, a la gos que així mentre la carícia. Ai, si no posis un gos i posis persones. Ai, que jo m'anava amb tu, ai, però perquè és la seva neneta... És que des del dia que vaig arribar, aquesta És- cosa està com per mi. Arribo jo i... Oh, bueno, I munta un piano ja de... I saps què és el millor? Que tots queixe. Sí, ella està, però ho feia de perquè jo ho escolté, saps? Però li deia en plan, d'ara, està bé. Jo em queixo molt, és normal que l'Aleix Jo pot ser també. això. Jo no, ja veieu que no callo, jo podria opinar sobre tot i més. Però això és una cosa que sí que... Però vosaltres ho teniu clar. Doncs mira, jo crec que Sí, És però l'únic tampoc conflicte mai ho havíem que- discutit. que Vull no. dir, Cadascú va Al donar la final- seva opinió. Sí. Jo, per exemple, el cognom Mata, el Per Palau la estic més il·lusió. tranquil·la perquè tinc dos cosins que són Palaus, però el cognom Mata em sap més greu perquè Espera. les meves cosines són dos nenes, també tenen el Mata primer, però els dos petits es Mata de segon. Mm. I llavors aquí el Mata s'acaba. s'acaba. Però bueno, si s'acaba amb nosaltres, doncs mira, ja està bé. Bueno, I és per s'acaba trencar- una Però gran queden generació. temps, queden dies encara perquè passi això, llavors O no. potser d'aquí un temps Ui, serà... o no, en plan- diu, eh? No, sí. O no, diu la Fren, no. eh? De moment. Jo si econòmicament anéssim molt més tranquils, que diguem, Com tot. Sí, clar, llavors sí. però Llavors ja però els diem. llavors em saltaria el pas de boda, no sé què. No, o sigui, a mi Jo m'agradaria... No. Jo reconec que sí, el meu germà té 5 anys més que jo i el meu germà la va tindre ja amb 30... A l'any la va tindre amb 33, 34. 34, l'any 93 ara. En farà 4 aquest any. I ma germà en fa 37. Sí, vale. I em va dir, diu, jo et recomano que ho siguis abans. Perquè van passant els anys, et fas gran i... O sigui, Energia, vitalitat, Sí. consciència. com a que vas més cansat a tot arreu i tal, i es nota, 2-3 anys, diu que es nota molt. Bueno, I ell em va dir, diu, si pots, diu, tingueu abans. Els meus, I això vaig- és movies. vaig pel camí. Ostres. I tant, que t'ho havia dit diverses vegades. I t'ho he dit, Que, no, que sí, que ho volia ser abans, sí, però que ton germà també ha dit això. I tant que sí. No. Hola, germà. Anava, què passa, brother? Bueno, a la casa nostra, veus, això no hi haurà problema perquè sempre tindran el papi iogurí. Papi, Sí. iogurí. Papi iogurí. Bueno, llavors seré jo la I la, mama iogurí. i la mama Milf. Calla, que l'altre dia el nostre... Ostres. No, sí, l'altre dia el nostre veí, el suís, tenim un veí suís, que és majíssim, el René, que ell només ve 10 cops, ni 10 cops a l'any, Què va? 8 cops a l'any. Què va? I
pues sempre saludem molt cordialment, tot, però tampoc ens esplaiem molt a parlar, no? I l'altre dia tenia empresa i el tio tenia ganes de parlar. I anàvem a Sitges pel seu cumple. I jo, és que hem de marxar que era el seu cumple, René. I el René li fa, I jo li sempre la broma de, però saps quants anys fa? I el René em fa, pues com tu, no? 28 o... I li dic, és el 2002. I ell i la seva dona, de la nata, comencen, tomboy, tomboy, tomboy. Dos noms de Com diu això? com... Toy com Boy, Toy Toy- Boy. Boy, Toy Boy, És això. una sèrie de... Vale. Això, Toy Boy, Vale, però vale, això. Sí, Sí, sí. están las mayores mil. Y yo me quedé en plan, pues sí, pues lo es. Y lo es, y sí, y me agrada un Bueno, los dos, incluso la dona y vayan a decir, Toy Boy. Us han quedat bueno. Pues molt bé. No, però nosaltres crec que hem dit que primer ens volem casar i després tenir fills. Sí. Perquè no ho tens tan clar, tu, això. Per Ja el què no? tindria jo, l'anell. Però perquè la Leix ho diu amb molta seguretat perquè sap que no hi ha pressa, perquè jo amb l'edat que té, si tingués l'edat de l'Efren, no diria amb tanta seguretat perquè l'hagués apretat molt més. Oh, i tant. Però, M'entens el que et vull Jo. dir? Li diria, veus el rellotge? 365 dies per anell. Estaria castrat, ja. Uah, si li he de fer un compte enrere. M'entens el que et és vull que jo dir? el problema que tinc és que jo no tinc il·lusió per casar-me. No et fa il·lusió. Però perquè personal. a No. vegades en general, Però no a la penses part en la boda. masculina no és... Amb què Jo penso? Sempre en la festa. Clar, jo sempre li dic que és Però que que l'important és fer una festa. jo sense casar-me te la monto. Però feu la boda al vostre estil, en plan, jo per exemple tinc molt clar que jo vull un castillo de princeses. Jo no. Vale, clar, exacte. Jo puc fer el mig del camp, si vull. Exacte, doncs cadascuna a la seva línia, en plan, i que t'ompli realment. És una festa de l'amor, de, ostres, portem tants anys junts i avui I que volem vols compartir que la amb tots. gent, i Que que no vols us que ho la compto. gent de més a prop... No. És algo que... Clar, com que tu ja vas tenir el teu cumple dels 30 amb 60 persones allà, doncs normal, Per això- tu ja l'has tingut la teva festa, jo vull la meva. Clar, per això et dic. És a dir, I vestida de blanco. jo la festa te la monto com vulguis. Sí, per sort... Per sort... Però, No, però és veritat. Jo per sort... O sigui, tinc molta gent a la meva vora. Molta gent que jo vaig invitar pels meus 30 i van vindre. I els que no van vindre és perquè no podien o no hi eren. No perquè... No sé què. Clar, eren 60 persones. I jo, El poble. tu saps lo content Imagina't que tu jo la boda. estava? Sí, jo estava contentíssim. Clar, a mi em dius, és que hem de fer una boda perquè la festa... Tu saps com vaig acabar jo aquell dia? I vaig acabar jo fent el pi. Ah, Que no es va obrir el cap perquè no... Aleix, Bueno, jo em vaig despullar davant de 60 persones. Ai, no, posarem un pip, posarem un pip. Però bueno, ara la presó la té l'Aleix, que jo d'aquí 10 mesos en 30. has de preparar una gran... Espera, parèntesis per ajudar el meu amic Aleix. Jo no vaig tindre festa sorpresa com a tal. Jo vaig tindre el Peret. Que t'enteres de tot. No, la festa la vaig muntar jo, Sí. vaig invitar jo la gent que vaig voler i tu em vas muntar el que era el catering, el menjar, va ser sorpresa, això sí. I què va ser? Un asado argentí d'un amic meu, el Mati. Mati, Mati! un beso. Ole ahí. que nos Que venga aquí me a lastimo. cocinar un asadito. Sí, tu ets Me vegan, l'estimo variegat moltíssim. carne. Sí, Varia. m'estimo moltíssim el Mati i ho fa i s'hi dedica amb cap de setmana, és ell. O sigui, ho té On com ho una fa, feina això? extra. Es Això diu... fa a Lleida, però fa coses aquí. Fes-me el 30 a Lleida amb una festa així allà a la vermita de tu poble. És molt bèstia. Lo que fa el Mati és molt bèstia. Fa uns asados argentinos, tio. Sí. A part, ho fa amb dedicació i mentre va traient els choripanes, els choribarcos, no sé què, que anem menjant tots, o les empanades, Mati, come. Y que no, que primero vosotros y yo ya, cuando terminemos, ir sobre algo. Que no. Wow. Si a algú li interessa, l'Instagram és hacemos_un_asado. Ho deixaré per aquí. Brutal, espectacular, de veritat. És al·lucinant. Però sí que és veritat que a mi em faria il·lusió, primera, vestir-me de blanc, allò, gastar-te, ja no et dic 5.000 euros en un vestit, perquè no ho necessito. Jo aquí crec que seré una mica rata. De manera- Ara, Jo Jo seré molt... amb el vestit també seré rata. Pues jo no ho Jo crec. seré molt rata. Jo et dic que sí, amor. Jo sóc més de si un vestit val 10.000 Ja m'ha euros. ensenyat I vestits, ja m'ha ensenyat vestits, eh? Però jo si m'agradaria el posar trobo això. per 2.000 o Visca així, jo prefereixo gastar-m'ho en el viatge. Prefereixo estar Correcte. 3 dies més o 4 dies més de vacances que jo sé que a més sé com soc, sé que me posaré un dia I tant. i no me'l posaré més. Ja. Aleshores, jo vull anar de princesa, o sigui, tinc molt clar com vull anar, però creu-me que si m'he de fer un viatge a Milà a un outlet, a un no sé què, a un no sé quan, en plan, som molt vividora, si tot això m'enduc una experiència pel mig també, m'enduc el vestidet baratet així d'un outlet a Itàlia amb diversos Que fabricants. serà xulo igual? I Exacte. creu-me que amb el que més seré garrepa, amb la mà al cor, és
perquè tothom m'ha dit, no te'l tornes a posar, perquè o no t'agrada o t'has engreixat. I dic, jo tinc O el dues tens coses. guardat en una caixa. Sí, A casa meva i està guardat mal en bé. una caixa. Es torna Jo- bloc, jo els he vist. Clar. Al vostre programa puc fer una proposta, Alana? Oh, tant. Si és mentida... No, mentida, no et vaig a demanar matrimoni. Ah, no, és que ho he fet tantes vegades, No. clar, que jo ja... Nosaltres ho hem vist, també. No et vaig a demanar matrimoni, però et vaig a fer una proposta Pues deixem lloc. de boda. Opa! Però si hi ha proposta de boda, ja Sí. l'he preparat. Cuidado, Espera't un momentet. Deixes parlar? La proposta. Ai, una mica. Va, collons! Estic estressant. Si ens casem abans de 2026, em deixen anar vestit del Barça a la boda? Tu saps quan queda pel 2026, Sí. carinyo meu? L'any que ve, És ja. Si abans del 2026 és aquest 2025. Es vol casar ja. Abans d'acabar el 2026. Ah, vale. Ah, Llavors ho hem de Demanar matrimoni, demanar. no, casar. Casar. Casar del Barça. Casar. A la boda del Barça. No, Ella anar vestit. el meu vestit de boda, el meu traje de boda, que sigui la samarreta del Barça. Si vols pantalons i sabates, però la samarreta no. Com que d'això sortirà un clip per Sí. Reels 100%, Si em diu... audiència, doneu-li suport a l'Efren, sisplau. És el seu somni. La de l'Anna és una del tic de M'agradaria blanc. moltíssim. Clàudia, fes-ho. O deixeu a comentaris. A En veure, plan, a una comentaris em cosa. diu que no. Efren no. Efren sí. S'obre el meló. Efren sí, Efren no. Feu-ho possible. Feu possible. És a dir, et prometo que si surt... No series tu. Et prometo que si surt el sí i tu m'ho acceptes, Què? Digueu? el Digue- guai. No, digueu que quedi gravat. Et demanaré matrimoni, Però de veritat, però de veritat. Escolteu-me. Amb anell i tot, Amb anell i tot. Vale. Escolteu-me. Heu vist aquests TikToks que estan ara de moda? Dóna-li la mà, mira. Que diu, li diuen, ole! Que podem fer el que està de moda a TikTok, podem demanar-ho. L'altre dia vaig veure un TikTok d'una noia que li deia al seu nòvio, que li vaig dir a l'Aleix de fer-lo. Vull anar a Disneyland París, i el nòvio li comentava per WhatsApp, si arribes a 100K i et comenta Disneyland, anem. Doncs jo aquí proposo que aquest Reels quan surti, perquè faré un tallat, i això sortirà també, Futbol Club Barcelona, Lamine Yamal. Comenteu el vídeo. Si comenteu és un sí. Vale? Doneu-li suport a l'Efren. I comentaran. I estic... És l'únic moment, amb tota la nit, que estic nerviós, de veritat. Jódete. Estic cagat ara mateix. Cagat. Això fa molt, eh? Sí, se les busca el sol. Ja I està. després... Ai, No, però sempre compleixo, sí, no. M'has donat la millor cloenda de programa. Jo crec que Ja. aquest tertulian es dirà la millor tertúlia del món. Featuring la vida de l'Anna Mata. Sí, perquè no puc dir una altra cosa d'aquesta entrevista. Heu estat a gust? Super. Els des Ja de ho casa, saps. no sé com esteu aguantant tanta estona. Jo us agraeixo moltíssim, però també crec que és les entrevistes més divertides d'aquella temporada de lluny. A mi no em tenia que haver De lluny. entrar. De fet, a la quarta temporada l'Efren pot tindre la seva pròpia entrevista. Portarem Mira. cada episodi. Però l'entrevista és tu. Vinga. Hòstia, una entrevista... Com la secció del follonero, eh? La secció del follonero. No s'hi val dir el que ja sabem que es diu a les Terres de Lleida. Què diuen? Que jo no sóc d'allà. Jo no soy d'allà. Déu. Ah. Déu. No ho direm perquè queda molt llit, però... No, la Clàudia no ho ha entès. Déu. Sí, lo que mon pare em diu que no digui sempre, no? Cago en... Sí, mon pare sempre em Ho diu, reia. això? Sí, Ah. no, que no puc maleir a Déu. Clar, A mi m'ho diu ma padrina, perquè és molt Ni la meva. religiosa. Però que mon pare està a la feina i no Bon, fa un matem paper i com dic, cau en Déu. I mon pare, Clàudia, escolta. És catòlic, ton pare? És molt religiós? Jo crec que ell ho ha escoltat des de casa seva de sempre i és un patró adherit que repeteix perquè no l'he vist mai resar. Però, pues, no el maleïs. Allà ho diu molt, a la Granadella. No, jo la Quan Val, surt. 25 vegades per No, jo dia. la Granadella el que més escolto tampoc, és no. el lío. El lío! ¡Al lío! ¡Salud y al lío! Que jo no havia escoltat en la vida. A més, amb aquest to, i quan estava aquí, vinga, veig els suricats. El lío. Els agrada molt anar a fer els esmorzars aquests de forquilla. Allà sí que és molt... I tot això. Llavors me ho diu, Sempre. Llavors, Sempre que vaig a la Granadella vaig ser molt aviat al matí per anar a esmorzar. Claro. I després no arriba l'hora de vermut. Bueno, sí, arriba fent el pit. Però que estàvem a Dubai, a l'hotel, li portaven al plat el lío. I tu, per favor, bon profit, carinyo, no el lío, bon profit. Anna, despedeix-te tu del programa. Jo Demana'm no. un like, un comentario. A veure si Vinga, tu fas va. més cas, va. Dale Ja like està. i Doncs subscribe. I així es hem queda. acabat ja el... Esperem que us hagi agradat primer de tot el capítol d'avui. Gràcies per escoltar-nos i si heu arribat fins aquí, només ens queda demanar-vos un like al vídeo, subscriviu-vos al... No sé on ho posarà la Clàudia, Per aquí, això sí. al canal i què més? I que ens seguiu a xarxes i a tot Exacte. arreu.
Exacte. I ja està, ens veiem la setmana que ve. Adeu. Adeu! Smooth like the hands, that's what happens when we drinking. I'm not gonna lie, you got me speechless. Tertuliano.